Bueno, l'esclerosi múltiple, a veure, és un cop molt fort a la teva vida, perquè evidentment és un abans i un després, en el qual t'has de plantejar moltíssimes coses. El metge, en un primer moment, primer t'ha de fer la valoració per realment que sàpiga el que tens. En el moment que ja s'ha determinat el que és el que realment tens, evidentment, és la persona més important que tens al teu voltant, a part de la teva família, evidentment, perquè ell és el que t'ha de donar l'explicació, que és, bueno, que és el teu gran referent. Quan tu tens un brot, una crisi, evidentment la persona que realment et necessites realment és el teu metge. Tu el truques i amb tranquil·litat i ell t'explica, doncs vine cap aquí que ens ho mirarem, farem una prova, farem una ressonància, ens ho mirem. Però és la persona que realment t'ho ha d'explicar tot bé i és amb la persona amb qui has de confiar, bueno, has de confiar molt més. El dispositiu. Accepta-ho. Ja està, és una parada i pues, bueno, ho superes i cada dia és el que et dic. Cada dia t'aixeques amb un somriure, te'n vas a la feina, fas la teva feina i tornes cap a casa. Evidentment, és el que et dic, fer activitats, tipus esport com el que és la natació o la bicicleta, que són coses que sempre ens en van molt bé a tots nosaltres, i moure't. En el moment en què tu estàs decaigut, evidentment, tampoc és qüestió d'allò de venir-te en plan a dir-te va, que tot passarà. No, perquè no passarà. Vull dir, les coses que estan com estan. Simplement és un silenci i un recolzament. És un agafar-te la mà i apretar-te-la. No cal res més. Tens que dominar la teva vida. El que no pot ser és que l'enfermetat domini la teva vida. Tu l'has de dominar amb ella. Perquè la vida ja és prou complicada amb moltes altres coses, com per sobre tenir que estar-hi tot el punyetero dia pensant justament en això. No. Tira endavant, tira endavant. La qüestió és aquesta. Disfruta-ho. La vida és per disfrutar-la. Amb sinceritat, plans molt, molt llargs, sincerament, no me'ls plantejo. És el que et dic, prefereixo viure el dia. Perquè és el que et dic, és que no sé el que passarà demà, ni passat demà. Per tant, absorbeixo el màxim d'avui i demà ja veurem. Clar, que, com que no és una cosa que jo la pugui controlar, a veure, sí que es pot controlar més o menys i no és allò que de golpe y porrazo te caigas al suelo y no te puedas levantar, no. No és aquest l'estil del que serien els brots de l'esclerosi múltiple. Però el tema és, jo avui m'ho puc plantejar d'una manera, però jo no sé demà. Per tant, jo visc el dia d'avui. Demà quan m'aixequi, doncs parlarem. És que no pots fer una altra cosa. La qüestió és lluitar. No pots parar-te. Perquè és que la vida no es pararà per tu. I aquesta malaltia no pots dir que és una malaltia que mañana me voy. No, aquesta malaltia no és per marxar demà. Vull dir, la malaltia estarà, estiguis tu o no estiguis. Per tant, lluita. Planteja tu, no et posis nos, no neguis res. Després no podràs fer-ho, ja parlarem del tema. Però tu de bon principi, sí. De bon principi planteja't que sí, després ja parlarem. Es matitzarà, vull dir, ja ho faràs d'una altra manera, però de base sí. Tot. O sigui, no et neguis a res, a res.